Consternació a la Safor per la tragèdia de la Dana. Veïns de Gandia conten la nit que han passat atrapats a la pista de Silla. Molts municipis, entre ells el de Gandia, s'han sumat avui al minut de silenci convocat per la Federació de Municipis i Províncies. La concentració s'ha fet en memòria de les persones mortes en suport a les seues famílies i amics, en la confiança de la localització dels que avui es troben desapareguts i en consideració a quan s'han perdut les seues llars per l'efecte del temporal provocat per la Dana. S'ha decretat ja 3 dies de dol oficial que ha provocat que molts pobles de la comarca ajornen les activitats previstes per a este cap de setmana, fins i tot les activitats de Halloween. Jo crec que no estem en este moment per a ningú tipus de celebració. Jo crec que és moment de fer-se càrrec del que està passant i estar a l'espera de, igual que ho hem estat en la gestió d'aquestes hores i d'aquests dies, estar a l'espera del que puga decretar el govern valencià o el govern d'Espanya en els comitès d'emergències que estan en este moment. Alguns veïns de la comarca han passat un autèntic infern. Eren molts els que tornaven de treballar de València, de realitzar algun curs o gestió, i en entrar a la pista de Silla, que no estava tancada al trànsit, quedaven atrapats, una autèntica ratera. És el cas de la família Buch, propietària del Fort Ramiro de Gandia, que tornaven de València després d'assistir a un curs i es van veure sorpresos per l'aigua. Com contava Román Buch a Ràdio Gandia Ser, encara estan en xoc perquè van veure com l'aigua arrastrava una persona. Porque nosotros estamos encima de la gasolinera, resguardados, y había una chica jovencita que le pilló la riada en mitad de la autovía y se quedó enganchada a un palé que estaba sujeto por un quitamiedos y nada, pues intentar calmarla, pero en un momento dado empezó a pegar más la corriente y se la llevó. També sobre la teulada d'una gasolinera ha passat la nit Dani Blasco. Quan l'aigua va començar a entrar-li pel cotxe, el va abandonar per a refugiar-se en un McDonald's. Als pocs minuts, amb l'aigua al pit, va haver d'enfilar-se a la teulada d'una gasolinera. Allí ha estat fins que l'han rescatat a les 8:30 del matí. Fa 20 minuts aproximadament mos han pogut baixar de damunt del techo de la gasolinera. Ha sigut una nit llarga, però estàvem segurs. Gràcies a l'ajuda de la Guàrdia Civil hem pogut baixar amb molta seguretat i ara actualment estem en IKEA. Han preparat un espai per a que tots els afectats puguem passar així un temps, perquè com que les carreteres encara no estan preparades per a poder anar a ningú lloc, no se ho estan facilitant. Cas similar es el de Jordi Pérez, que ha pasado la nit en el pont de Sedaví. Saliendo de trabajo a las 7:30 había mucha retención en la pista de Silla y a la altura del puente de Sedaví. Pues al haber tanta retención, claro, la gente se iba parando porque, claro, desde más hacia adelante ya empezaba a subir el nivel del agua, ya empezaba a aparecer el agua, pero claro, los que íbamos detrás no nos habíamos enterado. Entonces, claro, y aquí estamos atrapados arriba del puente de Sedaví, esperando a ver ahora qué pasa, porque la pista de Silla es un mar ahora. A les 5 del matí han rescatat també a Rafa Nogueroles, un altre veí de Gandia, que diu es va lliurar per segons de l'aigua. Hemos pasado una noche infernal. La verdad es que de milagro nos salvamos del agua en la pista de Silla. Llegamos a un puente por segundos de vernos atrapados. Hemos pasado toda la noche allí a la intemperie y ahora a las 5 de la mañana nos han rescatado para traernos a Valencia. Y aquí estamos en el pabellón de la Alquería del Básquet. Yo con mi madre de 84 años y mi cuñada convaleciente. Vamos, tremendo.
Les pluges caigudes durant estos dies a la Safor han contribuït a alleujar l'estrès hídric que estaven patint els camps, sobretot pel que fa al monocultiu de cítrics, predominant a la comarca. El secretari comarcal de la Unió Llauradora i Ramadera, Vicenç Sabater, s'ha referit a lo beneficiosa que ha resultat esta uia, que ha permès el rec i un possible augment del calibre de la fruita. Però, a més, ha exercit un important efecte fitosanitari, atès que ha netejat de brutícia els propis arbres, i també d'insectes i elements lligats a plagues. Per altra banda, estos últims dies els cels han estat coberts i han estat acompanyats d'una baixada general de les temperatures, la qual cosa també afavorirà els cultius. Un edifici enfront al Palau Ducal dels Borja patia a nit un despreniment d'una part de la cornisa, afortunadament sense danys personals ni materials. No vull dir que ho esperàvem, perquè ningú espera mai que caiga, però és cert que l'edifici contigu ja havia patit una sèrie de condicionants i va tindre que ser derruït, i en aquest cas aquest edifici pues, estava en unes condicions molt malaments. Molta gent es pregunta este matí que per què no quan es va tombar un es va tombar l'altre també, i és perquè no és el mateix edifici. Són dos propietats diferents, dos propietaris diferents, en dos processos d'execució diferents. Una posterior inspecció més minuciosa determinarà l'estat real de l'immoble i les actuacions necessàries. De moment, per seguretat, s'ha tallat l'accés als vianants al Palau pel carrer Duc Alfons el Vell, mentre que el trànsit ja estava restringit per les obres d'adequació de la via. En un principi, considerem que, segons les previsions que tenim, hauríem de fer una declaració de ruïna imminent de l'edifici i segurament una execució per a la demolició del mateix. És un poc... Jo ja ho he comunicat també a l'alcalde, amb els portaveus de l'oposició, ho hem estat parlant este matí. No és una cosa greu, senzillament és una qüestió procedimental. A mi em dol per la qüestió patrimonial, que significa perdre un edifici en l'àmbit de protecció del Vic del Palau Ducal, però bueno, en tot cas està tot molt controlat, es farà amb calma i espero que en els propers dies ho puguem tenir solucionat. Per segon dia consecutiu, les instal·lacions esportives públiques de Gandia han estat tancades a conseqüència de la dana. L'Ajuntament ha anunciat que fins a última hora del dimecres no prendrà cap decisió respecte al dia d'obertura, encara que tot fa pensar que el dijous podria començar a recuperar-se la normalitat. La decisió no es pren perquè les instal·lacions del poliesportiu s'hagin vist afectades, sinó per evitar els desplaçaments en compliment de l'alarma roja d'emergències que ha estat vigent fins a les 2 de la vesprada. D'altra banda, la Federació Valenciana de Futbol ha anunciat l'ajornament de tots els partits del futbol regional previstos per a este cap de setmana. Probablement en les pròximes hores es faça un anunci semblant en altres modalitats esportives. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.